màster, va fer 2 golets més al camp de les Fontetes. No, aquest és la Bòbila o les Fontetes, perquè com que és el Camp Nou i l'antic del Cerdanyola... No, és les Fontetes, això és les Fontetes. Això és les Fontetes, com deies abans, Marc faràs, no, tal faràs, Marc trobaràs. Sí, senyor. I aquí arriba Mas, com amb una pilota pentinada de Sergio Álvarez, al minut 13 aconseguia regirar-se dintre de l'àrea, dintre d'un mar de cames del Cerdanyola. És un gol inventat, perquè el tio està d'esquenes, controla, gira, entre cames... Ocasió del Cerdanyola, que hem vist ara... Marc Mas no és la nominació a millor pel·lícula dels Oscars. No falla mai, no hi ha problema. Aquí l'hem vist que faller, bueno, però és una d'aquelles que falla, però diu, bueno, no, ha sigut una errada, mireu com la subsanejo. És un d'aquests davanters que compta amb la redempció en aquest sentit i ja l'ha afegit. El Mas que és un davanter que s'adapta a qualsevol camp, perquè et pot marcar... Crec que sortim bastant bé i, òbviament, ser letals en atac, tenir les ocasions que tinguem, ser pràctics i eficaços un altre cop, i avui hem tornat a ser-ho, i malgrat que hi ha hagut algun altre també de clara que podia haver donat una mica més de tranquil·litat abans d'aquest últim ensurt que ha parat en Xavi Guinart,